Ja? Hola, sóc la Diana i un petó per la finestra digital. Em dic Diana Gómez, tinc 20 anys i bé, sóc una noia que des de fa molt temps, des de petita ja ha començat a fer teatre. M'han apuntat perquè era molt vergonyosa i tot, i llavors em va agradar. I bé, doncs ara, clar, vull ser actriu perquè m'encanta interpretar diferents papers i perquè m'encanta poder explicar històries a la gent. I ara estic aquí amb Eloís, el meu primer paper protagonista en una pel·lícula, tot i que ja havia fet alguna cosa, havia fet alguna pel·lícula com Atlas i Geografia Humana, havia sortit a Salvador, però molt poquet, a la sèrie de la Via Augusta, però ara és la primera vegada que estic davant d'un paper així tan llarg i tan important. Tot va començar, clar, amb un càsting que van passar tant l'Ariadna com jo com el Bernat, els més joves, i bé, a través d'aquest càsting fas un segon càsting, i quan em van dir que em van agafar, doncs primer, molt contenta, supercontenta, però amb una mica de por perquè era el meu primer protagonista i tenia molt, i pensava, ara tot em gira al teu voltant i una mica amb por, però molt bé. Quan vam gravar Eloís, crec que vaig aprendre, perquè hi va haver dies que en situacions adverses, coses que em van passar personalment, havia de fer front a això i vaig descobrir que vaig ser capaç de poder gravar un dia estant no malament, però sí que no estava molt bé. I també a descobrir que amb l'altre actor el feeling que llavors hi ha, doncs amb allò que poden sortir coses molt guais i que ha de ser per aquesta línia que s'ha de treballar, o sigui, els dos actors i treballar entre ells i el que surt és la màgia del cine, crec. El més difícil d'Eloís va ser per mi la piscina, primer perquè era el segon dia, va ser molt cansat, però tenia molt fred, i els nusos també van ser no difícils, però clar, o sigui, fa vergonya en el sentit de que encara que hi hagi menys equip perquè només hi ha la gent necessària i que només anàvem ben bé despullades els moments que gravàvem, perquè abans que anàvem amb barnussos i tot, clar, fa vergonya, però no, crec que dintre de tot, o sigui, dintre del pudor que em feia, em vaig estar molt còmoda, a més amb l'Ariadna també crec que les dues, o sigui, ens portaven molt bé i per tant va ser molt còmode, i amb l'altra gent també perquè tots es portaven molt bé amb nosaltres. I a més, com que les escenes tampoc no... Com que teníem molt clar el que havíem de fer en les escenes així com més de sexe i tot, va ser fàcil. Crec que les anècdotes més, no divertides, sí, però les millors anècdotes amb l'Ariadna van ser a la piscina, definitivament, perquè a més perquè les dues són molt fredoliques, però molt, i quan ens deien que anéssim cap a la piscina estàvem allà amb els barnussos i dèiem no, sisplau, i sé que la noia de vestuari amb l'Ariadna sobretot li deia, si no et tires tu et tiro jo, i estàvem allà que no volíem entrar a l'aigua. A més, clar, cada cop ens eixugàvem una mica el cabell i tot perquè si no feia molt fred, molt. I després el dia de la pluja també, pel fred. Jo crec que les experiències més divertides, després són divertides, en el moment t'ho passes malament, però després són molt divertides. És amb el fred. Quan vaig acabar Eloís estava primer una mica cansada perquè clar, portava un mes i mig que anava cada dia a gravar, cada dia, perquè tenia moltes seqüències, però amb una sensació de
O sigui, m'ho havia passat molt bé, superbé amb l'equip, molt bé, perquè a més també era la primera vegada que estava tant temps amb un equip i clar, sempre et fas més. I vaig acabar amb una sensació d'esperar d'esperar haver fet una cosa que estigués més o menys bé i que al públic li pogués agradar i el públic ho pogués entendre. La Eloís vam estrenar al Valladolid, al Festival de Valladolid, a Seminci, i clar, era la primera vegada que veiem la pel·lícula. Només havíem vist trossos així en el doblatge en castellà i això. I al veure-la tota junta no pots disfrutar, perquè clar, t'estàs tota l'estona, tu saps quan acabes de gravar la pel·li tens alguns moments que dius, ui, aquí podria haver fet això, podria haver fet allò, i quan ho veus tot junt hi ha coses que agafen sentit, coses que tu no pensaves que agafen sentit, i després que estàs molt pendent de tu i molt pendent de ai, això ho podria haver fet així, ho podria haver fet això, i estava molt nerviosa i de tants nervis que tenia, crec que no vaig poder disfrutar, i ara aprofitaré aquests dies per veure-la un parell de cops o 3 més per poder disfrutar i també veure el què. Penso que s'ha de fomentar molt el cine català i que a més és una pena perquè crec que hi ha una cantera de directors, actors, equip, tant directors de fotografia i de so. Hi ha un equip molt bo aquí a Catalunya perquè després si t'hi fixes moltes pel·lícules, sèries que es fan a Madrid o que es fan a altres llocs d'Espanya, hi ha molts catalans, tant en la part d'actors com de directors, i penso que no sé si la gent va a lo fàcil, suposo que sí, perquè clar, també si has de viure d'això, però crec que s'ha de fomentar i que si aquestes persones són capaces de fer coses molt bones fora, jo crec que tots seríem capaços i que hem de fer coses bones aquí per també al públic dir, oh, sí, aquí també es fan coses bones. I una mica així, entre les dues parts, doncs, anar fomentant i anar creixent el cinema català, que crec que a més, últimament també es fan coses molt bones, com 3 dies amb la família, que a més ha guanyat premis. I si veus que una pel·lícula catalana guanya premis, doncs també suposo que per la gent que fa pel·lis catalanes també llavors t'agafa com més ànim de fer-ne més. I crec que entre tots hem de fomentar el cinema català perquè jo crec que és bo. I crec que si podem treballar fora també podem treballar aquí. Doncs moltes gràcies als amics de la Finestra Digital i espero que aneu a veure Eloís i que pugueu disfrutar d'Eloís i que us agradi. I moltes gràcies. Adeu.